Hola, qui és aquest noi tan guapo? Com et dius? Biel? Molt bé, Biel, què em portes aquí? No ens ha portat la carta? Sí? Em portes una carta? Molt bé, escolta'm, i tu com et portes? Que et portes bé o no? Sí? Et portes bé? Molt bé, molt bé. I que et demanen moltes coses? A veure, mirem... Bueno, ja ho veiem, però explica'm quines coses ens demanes. Digue'm alguna cosa que t'agradi que et demanes. Aquest és el missatger reial. És el meu pare. Tinc 19 anys i encara se'm fa estrany veure'l fent de pare a altres nens. Suposo que ho trobo a faltar. Potser el que trobo a faltar és ser un nen. El meu pare sembla un home fred. Fa 25 anys que treballa a l'escola on vaig estudiar, fent feina d'oficina. Encara recordo la bronca d'algun professor quan jo feia l'idiota de petit. Ai, Nil, si et veiés el teu pare. Com si el meu pare fos el màxim exponent de la frivolitat. El que no sabien és que aquella dèria de fer l'idiota l'havia heredat precisament d'ell. Molts cops em pregunto com pot ser una persona tan tímida fora de casa. Li agraden molt els nanos petits i li hagués encantat poder dedicar-se al món de l'espectacle si hagués pogut escollir. Però suposo que no va tenir la sort que vaig tenir jo. Fins que no està amb els nens o dalt d'un escenari se'l veu més nerviós que mai. Crec que no deixa de donar voltes sobre què pensaran d'ell. La meva mare creu que quan fa aquestes coses és el nen que no va ser. Diu que de petit es va veure obligat a madurar tan ràpid que es va perdre part de la seva infància i és ara, en aquests petits moments, quan torna a ser un nen, sense importar-li el que puguin pensar d'ell. A mi m'ha parlat d'això, però l'entenc. L'entenc sense necessitat de verbalitzar-ho perquè en el fons sóc igual que ell.